Benvinguts un dia més al Mirador d'Empresa i Economia de Canal T. Ja sabeu, un programa que posa el focus en el desenvolupament econòmic d'un territori gràcies al paper de les empreses que hi col·laboren. Hola, Diana. Avui tenim una empresa, de fet tenim un conglomerat d'empreses, un holding. Avui anem a parlar amb el grup Calafat. D'entrada, dir-los que segurament els sona perquè és, entre altres, l'empresa propietària del circuit de Calafat, un mític circuit esportiu en el que han participat molts de campions de velocitat en diferents proves i també s'han garrejat molts d'aquests pilots. Sí, Josep, i de fet el grup Calafat va molt més enllà i ho descobrirem avui al nostre programa perquè estem parlant d'un conglomerat de serveis que, per exemple, a banda d'aquest mític circuit de velocitat, compta també amb kàrting, ports esportius, la Marina Sant Jordi, així com allotjaments turístics, la Masia Blanca de la Llacuna de Canal Vell i molt més. Molt més i que anirem descobrint al llarg del programa. Ens acompanyen, ja passem a presentar-los, el senyor Pau Magraner, que és el CEO del grup Calafat. Senyor Magraner, benvingut. Hola, bon dia. Gràcies. I la senyora Carme Tendero, que és la responsable de màrqueting de sales i events. Molt benvinguda. Moltes gràcies. Estarem dient que és una empresa que va molt més enllà perquè, a banda d'això, i continuant en aquest llistat d'empreses que gestioneu, disposeu també d'una jaima a la platja de Calafat, també al restaurant Les Veles, dos xiringuitos a la platja, un supermercat, disposeu també d'allotjaments turístics, de xalets, com deia Diana, també d'esta barraca al Canal Vell. En definitiva, estem parlant d'un holding de més de 50 anys i el senyor Magraner, m'agradaria que ens expliqués com naix, on surt aquest gran conglomerat d'empreses que és grup Calafat. Aquest grup naix abans de l'any 1900. Estem ja aproximadament entre la tercera i quarta generació. Abans del 1900, la meva besàvia, Eusèbia, i el meu besavi, Joan Magraner, eren latifundistes, tenien hortes, moltes hortes aquí a la zona de Tortosa. També van adquirir una de les finques privades més grans de Catalunya, que té 2.800 hectàrees, 2.800 camps de futbol. Per a que us podeu visualitzar una mica lo gran que era. Lo que ara mateix, aquestes 2.800 hectàrees, és ara mateix tres cales, Sant Jordi, Alfama, Marina, Sant Jordi i Calafat, i tota la plana fins a la muntanya. Tota aquesta extensió de terra. Ja van adquirir això. Com van adquirir això? Amb molt d'esforç, treballant la terra. També tenien molins, un molí a Jesús, un molí a Tortosa, un altre molí a Pons. I van adquirir aquests terrenys i aquesta va ser la primera generació, la de la besàvia, Eusèbia i Joan Magraner. Després va passar la següent generació, la segona, que estava composada per cinc fills de la meva besàvia, Eusèbia, que era la que portava una mica la veu cantant. O sigui, aquí Joan Magraner era advocat i no era la persona que gestionava tots aquests latifundis agrícoles. A la següent generació, com us he comentat, aquests cinc fills, van haver un fill que es deia Fernando, que se li va repartir Sant Jordi d'Alfama, dos o tres fills, que eren Joan i Lluís, que se li va repartir tres cales, que després van parar, en els dos casos, a altres propietaris, i després a el que vinc a parlar aquí, que és Calafat, grup Calafat, Antonio Magraner Jerique i Juan Magraner Jerique van ser els que van adquirir els terrenys de Calafat i van iniciar una urbanització. Se van passar d'un latifundi agrari a intentar desenvolupar vivendes i gent on el turisme o segona residència de les grans del casc urbà de Barcelona, casc urbà de Tarragona, poguessin vindre a viure aquí. Pau, amb el que acaba d'apuntar, només ara començar l'entrevista, ens adonem que només dues generacions, que tampoc no estem parlant de tant de temps, hi ha un canvi de visió empresarial molt important. Passem dels grans latifundis, passem de cultivar la terra a invertir en serveis. Quan avui en dia, Josep,
o Carme, està super, és molt habitual parlar de serveis, però en aquella època no ho era. D'alguna manera, vosaltres ja vau tindre una visió una mica avançada als temps. Sí, jo crec, i pel que em comenten els meus tiets i avi, em va comentar en el seu moment, tant Joan com Eusèbia com la següent generació, tot eren gent molt, molt, molt culta, molt, molt cultivada, gent que tenia una visió de futur i que volia tirar endavant. Estem parlant d'un seguit d'un conglomerat, després anirem pam a pam, no?, parlant de cadascuna d'aquestes branques del grup Calafat, però també m'agradaria parlar que, clar, són serveis i, per tant, Diana, ofereixen activitats, ofereixen activitats que poden anar des de classes de conducció, em sembla que n'oferteu, fins a lloguer d'embarcacions, passant per servei per a empreses, passant per esdeveniments i sí, festes, d'alguna manera, activitats nàutiques. En realitat, quines són les ofertes que esteu oferint? I no sé si, per exemple, hi ha packs que pugues lligar-ne una en l'altra, no? Doncs el que fem des del grup és treballar 360 graus. Vale? Vull dir, des de totes les àrees anem molt enfocats al client, des del circuit, com des dels ports, com des dels allotjaments turístics, i tot nutrit amb les activitats que tenim. Al circuit oferim activitats pel públic final, des de les tandes d'una persona que li agrada el món del motor, a nivell de cotxe o a nivell de moto, que pot anar amb la seva moto a passar tot el dia dins del circuit, veu un entorn supersegur, que si t'agrada la velocitat és el millor que pots fer, i cada mes ni organitzem nosaltres mateixos les tandes, tant per motos com per cotxes, i a més després les empreses que ens lloguen el circuit i les organitzen. També està des de l'any passat el kàrting, a la pista que tenim al circuit, està el kàrting, que també donem sortida doncs, bueno, a tot el públic, a tots els turistes. És un servei més i, a més, a les Terres de l'Ebre no n'hi ha cap. Vale? Estem a Calafat, tenir un kàrting doncs, per gaudir molt, amb dues pistes, infantil, i a la pista, és una pista, a més, molt divertida, amb un bon traçat. De fet, també és la pista on se fan els cursos de conducció segura, que també ara explico, però el kàrting és molt divertit i també l'hem enfocat molt al tema de que, bueno, evidentment a l'estiu el turista o la persona que passa per aquí, però a l'hivern i quan no són els mesos tan com juliol i agost, l'enfoquem molt doncs, a aniversaris, a comiats, moltes empreses ens visiten perquè resulta una activitat molt entretinguda i per, bueno, doncs practicar una miqueta la cohesió de l'empresa fora de l'entorn de l'empresa, que sempre és espectacular i sempre aquestes coses uneixen molt. I després, doncs, quan fa una miqueta més de bon temps, llancem cap a baix i al dintre de Port Calafat tenim una empresa que és una àrea de negoci, Enjoy Calafat, que cada vegada ampliem els serveis nàutics i les activitats nàutiques, des de llogar una embarcació per qualsevol persona. Dona igual que tinguis titulació, que en sàpigues, que no en sàpigues. És molt fàcil, com un auto de xoque, pràcticament, però al mar. Vale? Són embarcacions sense titulació, molt, molt faciletes, també en tenim amb titulació. Hem ampliat, i tenim paddle surf, tenim kayak, tenim bicicletes aquàtiques. De fet, ja teniu dos ports esportius. Sí, el Port Calafat i Port Marina Sant Jordi. Tots dos ports. Un és el Port Marina Sant Jordi, és un port més natural, més petitet, amb 100... Pau, ajuda, amb 116, 115... 138, 140 amarratges Port Marina Sant Jordi, sí, amb menys serveis que Port Calafat, perquè és un port natural molt bonic, us aconsello anar-lo a veure. Sí. I el Port de Calafat, una mica més un port més estàndard, 350, aproximadament 350 amarratges, marina seca, xiringuito, platja, oficines, sales, més el que seria un port com els altres ports que pugueu veure pel territori. És molt bonic. A més, tant el port de Calafat, el veiem, com el port de Marina Sant Jordi, de cara als amarristes que ens venen a veure, ja no tot l'any, no? Perquè ja tenim dos clients, el client que està sempre, que té la seva embarcació allí a l'aigua, o fa, quan no l'utilitza, la treu a la marina seca. Tenim el client que ve a passar l'estiu, a passar uns dies a Port Calafat, perquè només sortir de Port Calafat o Port Marina Sant Jordi tens el paradís de la costa, de l'Ametlla de Mar, que és un espectacle. És un espectacle amb tot el plegat de cales, unes aigües increïbles i bueno, pels navegants és cada dia una aventura.
Llavors és un port molt atractiu. A veure, a mi quan comencem el programa començo a recopilar la informació que ens aneu donant. I jo suposo que, al igual que el meu company o jo, els nostres espectadors ara mateix estan calibrant, diguéssim, la magnitud de Grup Calafat. Sí. Vosaltres com heu aconseguit deixar l'etiqueta de circuit de velocitat per donar pas i per donar a conèixer aquest grup, aquest conglomerat que, com deia el meu company, compta amb tants de serveis, amb tanta tipologia d'empresa? Bueno, justament l'empresa fins a l'any 2012-2013 estava gestionada pels meus tiets amb una visió no tan comercial. A partir del 13-14 vam iniciar un procés de crear, vam crear un departament comercial, un departament de màrqueting, informàtics, bueno, tots aquests departaments, i vam iniciar una visió més bona d'intentar donar a conèixer la marca i el grup i totes les àrees. I aleshores, bueno, això ens ha ajudat molt a que no sols es conegui el circuit, sinó els ports, el departament d'esdeveniments, el d'incentius, hem fet un càrting nou, una empresa de xàrters, 4 o 5 restaurants, bueno, un supermercat, àrea d'agricultura, que no n'hem parlat, tenim una àrea d'agricultura. Bon moment per a fer-ho. Doncs tenim un departament d'agricultura que, bueno, que ven oli, per exemple, bueno, ven olives, bueno, sí, olives al molí de Sol d'Ebre, per exemple, sí, entre altres, d'aquí a Tortosa. Per tant, gestioneu finques també. Gestionem finques, però són pròpies, totes sí, pròpies. Sí. Tenim un departament d'agricultura que té unes 140 hectàrees agrícoles a l'Ametlla de Mar i unes prop de 60 d'arrossar al Delta. També teniu arròs. També tenim arròs. Tenim arròs, oliveres, fem oli, olivera arbequí, olivera tradicional, garrofer i ametller. Sou productors o també distribuïu? Som productors i distribució sobretot al nostre entorn. Som productors, venem el producte i altra gent el transforma i el distribueix i el ven. Jo de Diana, després ne parlarem amb els nostres convidats, però és el que tu dius, quan estava recollint també informació... Aquí recollim informació, nosaltres recol·lectem. Dius, com és possible que una empresa, no, que té aquesta dimensió, perquè estem parlant, insistixo, de 2 ports esportius, sí, d'un circuit de kàrting que gestiona 200 hectàrees agrícoles... Allotjaments turístics... Que, bé, no, ara ho parlarem segurament, no acaba de tenir la dimensió mediàtica, per dir-ho d'alguna manera, no? Que sí que tenen altres empreses del territori. I la pregunta que ara també vull formular és, més enllà d'aquesta dimensió també, clar, estem parlant de tantes infraestructures, de tant de serveis, que, Pau, suposo que el nombre de treballadors deu ser elevat, no? A quanta gent doneu feina? Ara mateix, bueno, hem de diferenciar l'empresa, totes les activitats que heu dit i que gestionem són molt estacionals, o sigui, no és el mateix temporada d'estiu per a un restaurant en una zona turística que a l'hivern. Doncs a l'hivern estem prop dels 60-65 treballadors i a l'estiu estarem prop dels 90, aproximadament, directes. Indirectes, però molt propers, uns quants més. Clar, hem superat el 100. Perquè, no? Per exemple, un apartament turístic, quan hi ha el canvi, després suposo que s'ha necessitat gent que el neteja. Sí, 30 noies de la neteja, o sigui, el dissabte, clar, a l'estiu d'agost, 30 noies de la neteja, 15 al supermercat, 30 als departaments de restauració, administració... És que realment, possiblement, amb els números quedo curt. No és una xifra que anem comptabilitzant. Però el nostre objectiu, un d'ells, és desestacionalitzar la temporada, obrir la temporada per donar millors contractes i generar, poder contractar més gent amb millors contractes, més qualificats i generar riquesa i valor el territori, que és el que hauria de ser de gran part de les empreses. Jo crec que això és molt important. Podria ser que ara Grup Calafat, un cop ja, diguéssim, constituïda l'empresa amb tots els serveis que voleu oferir, ara vagi, camini cap a la professionalització? Sí, bueno, és una de les... des del 2019-20, fins i tot entremig del Covid, hem estat formant a tots els gerents d'àrees. Penseu que hi ha 8, 9, 10 empreses o activitats diferents, vol dir que hi ha 8, 9 gerents d'àrees
amb els seus equips i els hem estat formant contínuament, no, Carme? Sí. Portem formant-nos per a professionalitzar tots els departaments, que agafin més responsabilitat, que agafin les riendes ells sols, tant en contractació, en comercialització, en el seu client, sense que tot hagi de passar per la direcció. Teniu, ho comentàvem, Carme, teniu més de 80 allotjaments, entre elles teniu 8, 10, 12 viles, no? Sí. Una mica de més alt standing, d'alguna manera. No obstant, sí que és veritat que teniu una oferta que es pot adaptar a totes les butxaques, per dir-ho d'alguna manera, i a més, també incentiveu-la i oferiu organització d'events i programes d'incentius per a empreses, que no sé si ho havíem comentat, però també és una de les branques del negoci. Doncs sí, tot el tema dels esdeveniments i el tema d'esdeveniments per a empresa neix una mica d'aquesta necessitat que tenim de desestacionalitzar. Busquem, evidentment, consolidar el turisme familiar amb el que la província de Tarragona tant es nutreix, però crec que és una assignatura pendent per a tots el treballar un altre target, uns altres targets, igual que hem treballat el turisme familiar. Hem de buscar totes aquelles persones que no només viatgen al juliol, a l'agost, a la Nadal o a Setmana Santa, hem de buscar aquelles persones que també viatgen al setembre, al maig, a l'abril, i per uns altres motius que no siguin les vacances dels nens. Està molt bé i que ja ho fem, i crec que dintre de la província de Tarragona ho estem fent bé, però que hem de buscar aquelles altres persones. Calafat, una de les coses que les de gerència se'ns inculca molt i que nosaltres també en fem, és escoltar el nostre client. O sigui, una de les activitats i una de les assignatures amb les que més hem incidit en les formacions que hem fet és escoltar el nostre client. Saber quin és el nostre client i quin pot ser el nostre client. I amb aquest escoltar hem aconseguit, per exemple, les cases, les hem fet millores, hem ficat ximeneies, les hem dotat d'un confort perquè el lloguer sigui molt més ampli. Treballem el tema de que som molt tolerants amb el tema de les mascotes, som pet friendly, molt bé, pet friendly, pet, cat, el que sigui, vull dir, ens dona una mica igual. I després, doncs, fruit de totes aquestes activitats que fem, Calafat és perfecta, és una destinació perfecta, ideal, doncs, per a totes les empreses de la província de Tarragona, perquè els incentius dintre d'un entorn com el nostre es converteixen en un relax immediat que dota els treballadors d'això, d'aquesta obertura per poder assolir, desenvolupar tot allò que vols d'aquesta activitat. És a dir, que no és el mateix que diguin anem de convenció, anem a fer un tal, a l'hotel tal o qual, amb tots els respectes, vull dir, tots hem d'estar. Però no és el mateix que de repent, com va passar amb una farmacèutica, que van venir i jo els hi vaig proposar quan ens van trucar, us faig una barra lliure, però no de beure, d'activitats nàutiques. Què? Sí, sí, a la platja teniu tota la platgeta plena de pàdel, caiac, bicis aquàtiques, i si voleu primer passeu pel càrting. I després entremig aneu a les veles a menjar un menú degustació de les Terres de l'Ebre. Perquè una altra de les coses que tenim és que defensem el territori, vamos, a cal i canto, en tota la carta, si aneu alguna vegada a les veles ho sabreu. El que dic, us en recordeu de la Carme i del Pau, de dir, ostres, sí que tenien raó, que són les Terres de l'Ebre al plat, no? Llavors, doncs, aquest 360 graus que oferim, les empreses, tu imagina't que vens de Barcelona o vens de qualsevol lloc i te plantes en una platja, un mes de maig... És molt difícil de prendre consciència d'aquest 360. Mos hauríem d'apuntar. Us hauríeu d'apuntar. És que ho veig tantes possibilitats. És que són increïbles. Però tu imagina't que vens, arribes amb el teu cotxe al pàrquing del Port de Calafat, que ja és una passada arribar allà, i de sobte te planxes a aquella platja i pots fer el que vulguis. I depenent del pressupost, evidentment, pots tirar de moto d'aigua, de barca, o de pàdel, o de caiac, i pots passar tot un dia gaudint. Carme, anem a posar-nos en el lloc d'aquell client o potencial client que pot ara mateix dir, ep, a mi aquesta oferta turística m'interessa. Quins canals, a través de quins canals poden contactar amb aquestes experiències integrals, m'atreviria a dir?
Nosaltres, des de totes les àrees, totes les àrees del grup, estem molt enfocades a les sinergies entre nosaltres. I quan arriba un client al circuit... Com arriba? La pregunta és com arriba. Nosaltres treballem molt, des del departament de màrqueting, treballem moltíssim l'arribada d'aquest client. Vale? No m'estic explicant. Com contacta amb vosaltres? Com contacta? Doncs bueno, podem contactar per telèfon, per mail o per xarxes socials, perquè cadascuna de les àrees que tenim, totes tenen aquests canals oberts. Sempre. A quines xarxes esteu presents? Doncs estem presents, depenent de cada àrea de negoci, estem en unes o unes altres, però totes a Instagram, exacte, totes a Facebook, algunes més, com per exemple el karting, i Calafat Holidays, doncs estan a TikTok també, o per exemple el circuit i incentius està a LinkedIn, vale? O el grup en si, amb totes les seves notícies també està en LinkedIn, però ens trobeu en públic. I per facilitar-ho a través del circuit Calafat, allí em sembla, si no vaig equivocada i si no es corregeix-me, que a través d'allí sí que podem accedir a totes les webs. Bueno, a totes les webs pots accedir a totes les webs. De fet, és aquest 360, és aquesta sinergia contínua entre tot el grup, vale? El retroalimentar-nos, no? Que vingui algú al circuit i de seguida tingui les opcions de dir tens això, això, això. Cadascú de nosaltres, a la posició de cada una de les àrees, li informem al client, perquè ja no és vendre, és facilitar la vida, ho entenem així, no? És facilitar la vida a aquell client, dir-li totes les possibilitats que té. A més, Diana, no sé si ho hem esmentat, però dintre també de les urbanitzacions, sobretot la de Calafat, abans el senyor Mangraner comentava que hi ha un moment en què es necessiten serveis, no? Serveis que van, per exemple, des de un supermercat, també tenen supermercat, a la restauració. Vostès ofereixen restauració de diferents tipus, com ara, per exemple, el més emblemàtic podria ser el restaurant Les Veles, a més també d'aquests serveis de menjar de platja. Sí, xiringuitos. Xiringuitos. Una urbanització s'ha d'entendre, o sigui, ha de tindre confort i ha de tenir tots els serveis perquè la gent vulgui venir. Aleshores, a nivell de restaurants, des del Bar Paddock del circuit, restaurant Les Veles, dos xiringuitos i un restaurant dins d'una masia que és el Mas de Pons. O sigui, 5 punts de restauració, un supermercat, el que hi ha, el de la urbanització, després, ports esportius, circuits, totes les activitats que composen això per fer que la urbanització sigui atractiva. Disculpe, els restaurants funcionen de manera independent, podem dir, és a dir, no estan vinculats a les activitats que es puguin oferir al grup, pot anar un client... Tot està vinculat, tot està vinculat. O sigui, dins d'aquestes formacions, part important és que ells, el gerent de cada àrea, es coneguin entre ells, parlin entre ells, sàpiguen quin producte hi ha. A les pròpies webs pots tenir enllaç directe a tot arreu i tots estan vinculats, parlen entre ells, per exemple. Algú que ve i truca al restaurant per fer un bautizo. I aleshores aquesta gent ve per la tarda o ve al migdia a menjar, però pel matí vol fer una activitat. Aleshores li diu a l'Ester o al Marc, els gerents de restauració, escolta, volem fer alguna cosa més que vindre a menjar. Què ens podries oferir? Contacte de la Carme, contacte del departament de màrqueting o contacte del circuit del kàrting, i aleshores ja deriven a la persona i l'altre departament ja els hi ofereix. O sigui, constantment estan en constant comunicació i saben el que han de vendre a ells, o sigui, aquesta formació és molt important, saben cada àrea què ven de la seva àrea i què pot vendre de tota la resta. Això és importantíssim. Carme, d'alguna manera vosaltres des del departament de màrqueting feu això que comenta el Pau, de crear... diguéssim, aquesta informació o aquests paquets d'informació per a que totes les empreses del grup estiguin al corrent no només del seu, de lo que ofereixen elles, sinó de la resta d'empreses del grup que ofereixen per en un moment donat explicar-ho, com comentava ara el Pau? Sí, contínuament. De fet, hi ha amb els nous processos, totes aquestes noves formacions que s'han fet dintre de l'empresa per adquirir bons hàbits, no? Doncs hi ha establertes unes reunions setmanals del departament de màrqueting en cadascuna de les àrees, del gerent d'àrea, doncs per millorar, perquè sempre, a veure, el departament de màrqueting, nosaltres posem la part tècnica, nosaltres posem els mitjans dintre d'una safata, però
qui realment coneix el seu client més, realment qui sap quin és el seu producte i les necessitats que té, per exemple, Calafat Holidays. Ostres, doncs aquest cap de setmana, la temporada passada el tenia més ple. Ei, doncs anem a fer una acció. Això és el pols d'aquestes reunions en la que ens transmet aquesta informació i conjuntament treballem. Per això, i en aquestes reunions també es tracta el vendre tot el grup i aquest impuls i ajudar entre àrees, doncs aquesta àrea va més fluixeta, doncs intentarem fer un paquet més atractiu per donar-li als clients, etc, etc. Feedback i organització, està clar. Sí. Molta informació, la que hem tret d'esta primera part del mirador. Crec que hauríem de descansar un moment per poder pair. Fem una aturadeta i res, en uns quants minuts tornem amb tots vostès. Josep, doncs hi arribem a la segona part del programa. Avui estem parlant, recordem als nostres espectadors, amb els responsables de l'empresa, del grup, del holding Calafat. Estem parlant amb el senyor Pau Magraner, que és el CEO del grup, i amb la senyora Carmen Tendero, que és la responsable de màrqueting i events. I justament volia començar, hem fet un repàs a la primera part, una mica dels orígens, del que és a dia d'avui aquesta empresa, quins són els diferents actius, les diferents propostes que configuren el holding. Però, si et sembla, Diana, m'agradaria també parlar més que de passat i de present, sobretot també de futur. Està molt bé, i els espectadors que ja han començat el programa en el primer bloc ja s'hauran fet una idea del que és el grup Calafat, que era molt important, i és el que dius tu, ara cal parlar de futur. I això és el que li presentem ara mateix, li preguntem al senyor Magraner. Reptes de futur, no? Quines són les vies en què el grup Calafat està treballant? I li introduixo dos dades damunt de la taula. Col·laboració público-privada, perquè abans Carme feia referència, no?, que estem en una zona, esteu en una zona privilegiada en molts d'actius, però clar, molts també són públics i per tant suposo que és imprescindible aquesta col·laboració público-privada. I no sé si teniu pensat també obrir noves línies de negoci. Sí, bueno, la veritat que sí que tenim pensat obrir noves línies de negoci. La nostra idea, anem per dues vies. Una seria intentar diversificar els negocis, ja tenim prou diversificat, però seguir aquesta línia de diversificar. I la nostra idea és, estem tramitant dos parcs fotovoltaics, un de 50 megawatts i un altre de 21 megawatts, si no vaig errat, i una zona industrial per ubicar una planta d'hidrogen i una planta de bateries. Així intentant entrar dins del món de les renovables. Això ja està en tramitació, sortirà o no sortirà, ja ho veurem, no és fàcil. Són projectes molt ambiciosos, no? Sí, la veritat és que sí, i crec que al territori falten. I el tema de les renovables és necessari, nosaltres tenim terreny, estem a prop d'una nuclear, amb una subestació a prop, i això ens dona un avantatge competitiu respecte a a altres espais o a altres localitzacions. I l'evacuació de l'energia. Per poder obtenir l'evacuació. Aquest seria un dels projectes. Un altre que ja estan els enginyers i arquitectes treballant, que a més fa molt de goig perquè hi ha un tema històric, és l'antiga masia on vivia la meva besàvia Eusèbia, remodelar-la i fer un hotel. Un hotel, que és l'hotel Molimes de Pons, i ja estem fent el projecte i seria restaurar aquesta masia catalogada dins del catàleg de masies històriques de l'Ametlla de Mar, restaurar-la i donar-li una activitat, una generació també d'ingressos que faci que es pugui mantenir la pròpia masia i no passi com ens ha passat fins ara, que s'ha anat degradant amb el temps, perquè l'única activitat que hi havia allà era agrícola. Aleshores, quan no generes suficients ingressos, no inverteixes en aquella infraestructura, i les coses degraden. Aleshores, li donem activitat, generem valor i riquesa al territori i, a més, mantenim aquella infraestructura pels anys. Això és molt important. Això pel que fa a les línies de negoci de futur. Projectes veiem molt ambiciosos, però ens hem deixat d'estar necessària, suposo, col·laboració público-privada, que no sé fins a quin punt s'està produint entre el seu holding i les administracions que puguin estar implicades. Entre el nostre holding, a nivell de Generalitat, Territori i Sostenibilitat, o els diferents departaments que gestionen ports, circuits, immobiliàries, tema d'ocupació, etc., treballem amb totes, amb l'administració, mantenim contacte. A mi el que crec que aquesta relació público-privada falla és,
i bastant, i més en el nostre territori, a comparació amb altres territoris, és en la creació d'associacions empresarials que amb aquesta unió puguin compartir quines són les seves dificultats i puguin assessorar els ajuntaments o a l'administració local o provincial, no sol assessorar, sinó pressionar fent demandes. Ja no sol pressionar l'administració, unir-se per a decidir. És impossible que un restaurant sol pugui desestacionalitzar el turisme del seu territori. Ara, tots els restaurants junts, amb tots els comerços, amb altres sectors empresarials, poden unir-se i prendre decisions conjuntament amb l'administració per a que tot allò que li agrada al turista, li agrada a la gent de les grans urbes per vindre aquí i deixar riquesa al nostre territori i poder-li aportar això. O sigui, aquestes necessitats o aquest valor afegit que li podem donar, com no estem units, doncs prenem decisions per separat. I això és un error. Això a Salou, no passa. A Cambrils no passa. Hi ha un lobby enorme del tema hoteler. A Tarragona no passa, a Benidorm no passa, a Lloret de Mar no passa, a Barcelona no passa. I aquí a les Terres de l'Ebre hi ha un dèficit enorme d'associacions empresarials i de relació público-privada per a solventar això. I és importantíssim, Bueno, sota el meu punt de vista, crec que és un dels punts que anem més retrasats i que hauríem de centrar-nos i que ens donaria un retorn enorme. Seria començar per la base. Però el que és curiós, que clar, vosaltres esteu en un punt ubicats, diguéssim, al mapa, que és molt fàcil comparar Costa Daurada i modus operandi amb Terres de l'Ebre i modus operandi, clar. I és quan sorgeix, senyor Pau, tot el que vostè acaba de comentar a hores d'ara. Quan parla amb els seus socis, empresaris, companys empresaris, quan se troba a la banda de la Costa Daurada i comenta aquesta deficiència que tenim a les Terres de l'Ebre, què li diuen? Bueno, realment ho veuen una mica des de la barrera. O sigui, realment no ho entenen. No ho entenen, però tampoc els hi preocupa. No és la seva preocupació. Pues, si no ho fem, pues, bueno, millor per ells. I la següent pregunta. Vostè pertany a la Cambra de Comerç de Tortosa. Suposo que en més d'una ocasió ha tret aquest tema, això sí, per lo que li interessa a vostè sense anar més lluny, i ha plantejat aquestes dificultats. Què li han dit? Bueno, realment de la Cambra de Comerç, que hem entrat al ple de la Cambra fa 2 mesos... Sí, fa relativament poc. Però com estem escollits pel ple per la part de turisme, sens dubte ho plantejarem. És més, en una reunió amb el senyor Ferran Bel va ser on va sorgir això i va ser a una reunió dins de la Cambra de Comerç. I realment ens va obrir els ulls com, escolta, ens hem de centrar en això. També t'he de dir, quan parlo, ja no sols és un problema de l'administració, les institucions, són els empresaris o la gent d'aquí del nostre territori, que no ho veuen com algo important o no ho entenen. No? I si no canviem això, veig difícil que puguem solventar alguns dels dèficits del nostre territori, a nivell turístic. En altres sectors, no ho sé. Nosaltres ens centrem avui en el sector turístic, que és el seu. Senyora Tendero, pel que estava dient el senyor Engraner, veig, i en aquestes línies de futur, estava plantejant, per exemple, molts de projectes lligats a l'àmbit de les energies sostenibles, de les energies renovables. Li pregunto, també suposo que deu ser una de les fixacions de totes les activitats, de tot el grup, de tot el holding, això, no? Treballar també per una sostenibilitat amb, no sé si, projectes d'electrificació i mobilitat sostenible. Doncs sí. De fet, amb totes les nostres accions van enfocades per aquest camí. Des de gerència es treballa moltíssim, tant amb ficar a l'abast de tothom tot a l'abast de totes aquestes energies renovables, de ser el més, fer un impacte dintre del territori, almenys que sigui mantenir aquesta essència, no?, que té el territori. I doncs, nosaltres entenem que, per exemple, amb el circuit podem fer un cert impacte, però treballem moltíssim i som pioners en la limitació de so
i treballem cada vegada més perquè el nostre client sigui client client elèctric, que li diem nosaltres, no? El client elèctric que impotenciem. Però clar, evidentment, no deixa de ser una àrea de negoci i evidentment no podem, no és una transició que sigui d'un dia d'avui per a demà, només treballem amb elèctric, no pot ser. Ha de ser doncs, una cosa doncs, que amb el temps, no? I això, Pau, sí, pot ajudar una miqueta més. A més, totes les cobertes, tant del supermercat, del Port de Calafat, una coberta del circuit, una altra coberta del restaurant, totes tenen plaques, absolutament, totes les cobertes. O sigui, tenim uns 120-130 quilowatts en plaques solars, l'equivalent a 30-40 cases, i amb aquestes plaques generem energia a través del sol i alimentem els nostres negocis per intentar que la nostra necessitat d'electricitat d'altres fonts reduir-la al mínim possible. A més, tenim 4 carregadors elèctrics a totes les àrees de negoci perquè els vehicles puguin venir a carregar i van connectats a les plaques, per tant van ser carregadors elèctrics que provenen l'electricitat directament de l'energia fotovoltaica, de la solar. Déu-n'hi-do. La veritat, no, jo, si vols fer la pregunta, perquè jo ara mateix ja el meu cervell ja estava pim, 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 una pregunta. Quan apuntava, senyor Pau, al principi d'aquesta segona part, el fet d'aquests dos grans projectes com a inversió de futur. I ara que comentàvem la importància que li doneu des del grup Calafat a la sostenibilitat i el medi ambient, en la mesura, com comentava Carme, que es pot dintre d'un negoci d'aquesta magnitud, el cert és que aquests dos nous projectes en els que teniu la vista posada, de quina manera retroalimentaran el grup? I de quina manera beneficiaran el grup Calafat? Doncs mira, la nostra idea és que les plantes solars que estan molt a prop del circuit, aquí hi ha una sinergia molt important, o sigui, plantes solars, planta d'hidrogen, sabem que la mobilitat i l'hidrogen pot ser que en un futur vagin lligats, per tant podríem traslladar aquesta energia o aquest combustible futur pels vehicles en què les proves del circuit, el circuit podria acabar tenint proves o de desenvolupament, I+D+I, de vehicles d'hidrogen. Aleshores ja estem parlant amb diferents empreses perquè si aquests projectes de renovables i d'hidrogen tiren endavant, que estan al costat del circuit, puguem començar a portar grans marques que vinguin a desenvolupar futurs vehicles, cosa que seria molt interessant. Sou una empresa bàsicament que us esteu oferint serveis, siguin de les característiques que siguin. Per tant, serveis vol dir que va adreçat a uns potencials clients que majoritàriament, entenc jo, que venen de fora de les nostres terres. El fet que a Terres de l'Ebre, a dia d'avui i des de ja fa anys, tinguéssim les infraestructures que tenim de comunicació, bàsicament, és a dir, els trens són els que són, les connexions d'autobús són les que són, carreteres hi ha les que hi ha, no sé si és un dels hàndicaps que trobeu per al vostre negoci, en aquest cas com a conglomerat d'empreses? Jo crec que no, jo crec que no és... A veure, evidentment, si tot fos més fàcil, ajudaria, però jo crec que aquesta falta d'unió dintre del territori, per mi és el principal... Problema. La principal barrera, sí. Aquesta és molt... Com hem parlat al començament, aquesta desconeixença del territori, al final quedar-te amb aquests 4 punts i desconèixer tots els altres, això és el que més mal ens fa. El no anar com una pinya, no anar conjuntament i defensar tota Tarragona, doncs tota Tarragona, sud i nord, o les Terres de l'Ebre, ja que està separat Costa Daurada de Terres de l'Ebre, doncs totes les Terres de l'Ebre conjuntament, amb tot el que tenim, perquè al final la gent ho descobreix per ells mateixos. Si venen a llogar una casa a Calafat, no s'estaran quasi tots els dies a Calafat, perquè a vegades fa mal temps, a vegades no te'n vas tot el dia a la platja. Doncs què fem? Doncs l'ideal seria que a banda d'anar al Port Aventura, que molt bé, i me n'alegro molt que tinguem el Port Aventura tan a prop, també anessin cap a veure les muralles de Tortosa, o a la Ràpita, a qualsevol indret o a qualsevol lloc. Llavors, aquesta, més que la xarxa viària o el transport públic, al final el transport públic no és tan competitiu en tota Tarragona.
Vull dir, és de Tarragona cap a Barcelona quan comença a funcionar bé. Tota Tarragona, pràcticament, patim el mateix. Jo ho veig més per aquí. Senyor Mangraner. Depèn de quina àrea de negoci. A nivell de circuit no tenim afectació, que les xarxes de transport no siguin les millors, les més adequades. La immobiliària, la majoria de clients venen a través de carretera i l'autovia, autopista, arriba molt bé a l'Hospitalet de l'Infant, arriba fins allà, de fet. Jo crec que el nostre sector per mar no és un problema. Jo crec que el nostre negoci actualment el que més li afecta és la distància, o sigui, Calafat, l'Ametlla de Mar, el que li afecta més que les infraestructures a nivell de mobilitat és la distància als grans nuclis urbans. Tortosa, Sant Carles, Amposta, Tarragona, Barcelona, està al mig de tot arreu, però hi ha molta distància entre aquests destins. O suficient distància per a que la gent pues, no ens conegui. Pugui ser, per això també, abans fora de càmera, ho comentàvem. Hi ha algunes coses que d'entrada poden semblar com un hàndicap, però que després, donant la volta a la truita, no? Poden ser unes potencialitats. Per tant, quan queda molt per fer, també és un repte i també és una oportunitat. No? Sí, bueno, la veritat és que amb el perfil d'empresa que tenim, el perfil de companys que gestionen l'empresa, amb l'ambició que tenen positiva, lògicament, d'avançar, tenir aquest perfil a Barcelona és molt més difícil prosperar. En canvi, al nostre territori, com hi ha moltes coses per fer, doncs és més senzill, de veritat. No és fàcil, ja que fem molt d'esforç, però sí que hi ha moltes oportunitats. Moltes oportunitats i sol hi ha que saber-les agafar i dedicar-li esforç i dedicació. Ara comentava, senyor Pau, el fet de que pot ser un dels hàndicaps que té el grup Calafat és la ubicació, que està lluny d'una Ràpita o d'un Tortosa. El cert és que el meu company és rapitenc i si hi ha algun municipi a nivell de Terres de l'Ebre que ha sapigut oposicionar-se al territori i tampoc no és que estigui prop o lluny de res, és la Ràpita. A què pot ser degut que, per exemple, la Ràpita sigui un referent turístic a nivell de Terres de l'Ebre i l'Ametlla no? Bueno, jo crec que l'Ametlla sí que té alguna mica de referent, o sigui, sí que tenim turistes, no a nivell de la Ràpita i sobretot amb la distància que té la Ràpita amb els nuclis, que encara està més lluny. Doncs no ho sé, la veritat és que no ho sé, no et sabria dir perquè potser la Ràpita està més a prop de Tortosa, no ho sé, hi ha molta gent de Tortosa que va a la Ràpita, estiueix a la Ràpita i a l'Ampolla i no a l'Ametlla, o per les places hoteleres, no ho sé quantes places hoteleres té la Ràpita, la climatologia, el vent, pot ser, o sigui, si nosaltres intentem, com a empresa, intentem desestacionalitzar, però ens trobem que al novembre fot una ventada de 100 km/h durant 10 dies seguits, si ve algú de fora a passar 10 dies i fa 100 km o 100 o 80, això és un problema, però amb això no podem buscar una solució a això. No ho sé quin és el motiu. Diria que ja s'ha de fer un anàlisi per saber el motiu i una vegada identificat el motiu, fer un pla estratègic per buscar solucions, que ja l'hem demanat i és més, crec que l'Ajuntament de l'Ametlla de Mar ja el té damunt de la taula, un pla estratègic per avançar, que esperem que en un futur es pugui tirar endavant conjuntament amb tots els empresaris del territori. Perquè, i torno una mica a l'inici de la conversa, ho apuntava la senyora Tendero, clar, les platges de l'Ametlla de Mar, no cal ni dir-ho, són totes excel·lents, bandera blava totes, el camí de ronda, no?, que uneix l'Ampolla, el Perelló, l'Ametlla de Mar, és a dir, ho tenen a altres zones que ho estan promocionant molt, no vull tampoc fer... I vist des d'aquí diràs que és una passada, anar a Eivissa, va, ja ho he dit directament, quan ho podem tindre aquí a casa, no? I ho tenim de fet aquí a casa nostra. Quina és la impressió que s'emporten els vostres clients, sigui que hagin alquilat un apartament turístic o que hagin participat en un event d'empresa o hagin vingut al circuit, quan veuen tot el potencial que hi ha, què us diuen? Primerament, com hem apuntat al començament, és un gran descobriment. Ostres, què he trobat aquí?
no? Perquè, clar, normalment aquests llocs que tu has nomenat, doncs hi ha un tant d'overbooking amb tot el que composa. Anar-te de vacances o d'oci a un lloc que està doncs, ple de gent, evidentment els preus són molt més alts perquè l'oferta i la demanda és el que toca. Doncs és un descobriment positiu, molt positiu. I bueno, al final, això el que ens ajuda és a fidelitzar. És el que ens ajuda a fidelitzar. Repeteix molt, molt de client. Sí, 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 sí. De fet, a veure, un dels productes que tenim nosaltres és a la Jaima, que heu vist, sí. Un esdeveniment també privat, el que serien, doncs, bueno, principalment fent bodes. ¿Vale? I són bodes molt slow, bodes molt sostenibles, en les que prohibim totalment el plàstic, en les que el soroll no és el típic d'un superevento, sinó és boda slow, no? Una boda a la platja, 100%. De fet, som pràcticament de les úniques al Mediterrani on tot passa a la platja de forma legal. Vale? Vull dir, perquè això és molt important. Això és molt important, perquè clar, si tu t'estàs casant i ve la policia i te diu que has de marxar, has de marxar. Però clar, nosaltres, doncs, bueno, doncs, a nosaltres per les diferents circumstàncies, doncs, això no passa, vull dir, perquè és totalment legal, vull dir, tot el tema dels esdeveniments. Llavors, doncs, la gent descobreix un munt de possibilitats i totes, o quasi bé totes les bodes que han celebrat, totes repeteixen a l'any següent llogant una de les cases, perquè treballant la sinergia. Les bodes normalment són pràcticament el 90% de client estranger o client de fora de Catalunya. I per tant, lloguen cases, se queden cases, lloguen, fan activitats de mar, etc. etc. Carme, ja se'ns està tirant el temps a sobre, però ara acabes d'apuntar un tema molt important. El perfil del vostre visitant, tan bé qui és? És que clar, cada àrea és un món, però a veure, per exemple, Calafat Holidays, doncs familiar, d'escapada treballem moltíssim, després també el esportiu provenent del circuit o el que ve provocat pels esdeveniments. El port doncs, és un client enfocat a la nàutica i amb un cert poder adquisitiu. El supermercat és un receptor de tot aquest client que li anem enviant. A les veles s'està convertint, si no és que ja per mi ja ho és un destí gastronòmic molt important, perquè una vegada el visites i menges i vols tornar. I el seu client, doncs, bueno, és el típic destí gastronòmic, i el del circuit, doncs, és professional i l'amant del motor. Fantàstic. No sé si em deixo algú. Això és important, o sigui, tenim diverses àrees de negoci que és important recalcar i que són pols d'atracció de gent d'altres províncies o d'altres països. El circuit té des de BMW, Audi, Porsche, Jaguar, i suma i sigue, o ara mateix que està Triumph, KTM amb motos, tot això són clients de fora que venen a deixar calés, els hotels, els comerços, el propi circuit. La immobiliària té allotjaments que venen de fora, venen d'Aragó, de La Rioja, a més també de Catalunya, lògicament, però venen de totes aquestes zones que venen turistes al nostre territori. Els ports esportius el mateix, acullen embarcacions de gent que té segona residència aquí, però que provenen d'altres comunitats autònomes. El restaurant, ve gent de Tarragona a menjar el restaurant. O sigui, el restaurant Les Veles, amb el nom que s'ha agafat. Què vull dir? Que som un pol d'atracció de gent de fora que porta riquesa al nostre territori. El conjunt. Això l'empresa és una de les coses que sí que pot aportar. I ara deixem-ho aquí. La veritat és que hem arribat al final del programa, no, Josep. No paro de sorprendre'm programa rere programa del munt de coses que aprenem, del munt de coses que coneixem d'empreses d'aquí, de casa nostra, que moltes vegades no acabem de conèixer al 100%. De conèixer en profunditat. Carme, Pau, un plaer haver comptat amb vosaltres als estudis. De veritat, gràcies. Que ha sigut molt gratificant. Intens, no? Intens i gratificant, que és del que es tracta. Al revés. I Anna, com sempre, acomiadem el programa dient-nos als nostres espectadors que anem ara a veure la càpsula que cada setmana els oferim del Consorci de Polítiques Agroambientals de les Terres de l'Ebre, el COPATE, i que avui destinem a conèixer el celler Coma d'en Bonet. Estem al celler Coma d'en Bonet de Gandesa, empresa adherida a la marca Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre.
celler Coma de Monet és fruit d'una tradició dels avis que tenien les seves pròpies vinyes a Gandesa i ells les cultivaven, se feien el seu propi vi. I llavors jo l'any 95 vaig decidir reemprendre una miqueteta l'activitat, refundant el celler i intentant el vi a granel o el raïm que veníem, intentar de ficar dins d'una ampolla, per intentar donar-li una miqueteta més de valor afegit al producte. Llavors, l'any 95, com hem dit, vam començar la nova activitat al celler veí del poble i ara fa 12 anys vam passar les noves instal·lacions aquí a la finca que tenim, a la Coma de Monet, i és on tenim ara tota l'activitat. Avui en dia disposem d'unes 30 hectàrees, totes en cultiu ecològic ja des de l'any 2008, que ja vam certificar els vins, tots els vins del celler en ecològic, i és un treball dia a dia, any a any, intentant anar evolucionant per a ficar en valor els vins de Gandesa i de la Terra Alta dins del territori i dins de tota Europa i de tot el món, si podem. Aquí al celler treballem dues línies de vins, els que són joves i els que passen per barrica. La línia dels vins més joves sempre seria la del Dardell. És la primera línia dels vins del celler, la vam començar l'any 96, i aquí busquem vins que siguin molt fàcils, molt directes, molt d'aperitiu. Després passem per una línia intermitja de vins, que seria el Prom Conceptia, que aquí treballem una miqueta més al celler, una mica més buscant una mica d'estructura, una mica més de complexitat, però no deixen de ser també vins joves. El que passa és que ja utilitzem una miqueta més de maceració, buscant aquesta estructura que comentem. I després ja passaríem a la línia dels vins en una mica de criança, en barrica, que seria el Prom Experientia, tant en blanc com en negre. El Prom Experientia blanc juguem en la garnatxa, en un 30% de Viognier, i després una part del cupatge el passem durant 5 mesos en barrica, buscant aquesta untuositat, aquesta boca, aquesta estructura de la garnatxa. I en el negre seria la garnatxa negra, més la carinyena i un petit aport de sirà, en 10 mesos de barrica també buscant vins una mica ja més estructurats, més de guarda. L'any 2008 ja vam certificar els vins ecològics. El camí va començar 4 anys abans, fent aquesta transformació, i aquí el que busquem és una mica ser respectuosos en el medi ambient. També la Terra Alta és una zona que pels seus vents, els cerres, la garbinada, però sobretot aquests cerres, ens ajuda molt als problemes d'humitat i ens ajuda d'una manera més fàcil a poder controlar les diferents plagues que hi ha a la vinya. Llavors, al celler realment no trobes moltes limitacions per fer el tractament del vi ecològic. En si que realment hi ha feina és a la vinya. Vull dir, has d'estar més damunt, caminar més, passejar, mirar-te-la, conèixer més les teues pròpies vinyes. És una mica l'esforç que has de fer per a poder tindre uns raïms de qualitat ecològics. Sempre és gratificant rebre el reconeixement i ara aquest 2023 ens han reconegut amb el Gran Binari d'Or el nostre Prom Blanc Experientia 2022, que ens situa com a millor vi de Catalunya jove de l'any. I també podem dir que de les últimes 11 edicions del certamen aquest dels Premis Binari, 3 cops han rebut aquesta distinció. Una vegada en el Dardell Blanc, una en el Prom Conceptia i ara en el Prom Experientia. Vull dir, estem molt contents que el reconeixement de la feina que es fa i això també ens ajuda a ficar en valor la garnatxa de la Terra Alta i la garnatxa de les Terres de l'Ebre. Ara fa 6 anys ens vam adherir a la marca Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre buscant ficar en valor el que nosaltres estàvem buscant dins del nostre producte, que és una mica l'origen, la sostenibilitat del producte i una miqueteta els llaços de qualitat a les Terres de l'Ebre. Llavors, el que representem aquí al celler correspon a tot el que realment significa la sostenibilitat de la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. El fet d'adherir-nos a la marca va ser un procés ràpid, directe, i en un mes ja estàvem adherits i endavant. No ha hagut cap problema
adherir a la marca i encoratgem a tots els altres productors del territori a poder fer el mateix pas.